Bona tarda. Fins al 17 de març està obert el període de preinscripció de cara al pròxim curs escolar per a segon cicle d'educació infantil, primària, educació especial i secundària obligatòria. Els pares tenen, doncs, una setmana de temps per fer arribar la sol·licitud directament als centres o bé a l'Oficina Municipal d'Escolarització. A diferència del conjunt de Catalunya, Terrassa mantindrà les mateixes places de P3 que el curs actual. Ara expliquem el perquè. Serà després de conèixer el més destacat de la jornada. Ho fem en el següent sumari. S'ha arribat a un principi d'acord entre els treballadors i la direcció del Consorci Sanitari. L'última proposta preveu la recuperació de les 14 pagues i de les retribucions parcials per objectius. L'escola de futbol Escala i la residència La Llar fan realitat el Mundial de Futbol entre residents. L'activitat ha reforçat els vincles entre les dues entitats amb una variant del futbol accessible a tothom. L'Ajuntament exigeix que es clarifiqui la crisi que viu al Terrassa. Ahir es van reunir els responsables dels serveis d'esports de l'Ajuntament amb Jesús Fernández. Terrassa manté la mateixa oferta de places de P3 pel pròxim curs escolar. És una dada que contrasta amb el global de Catalunya, on el descens de la natalitat motiva un descens d'alumnes. A la nostra ciutat aquesta situació la notarem d'aquí a dos cursos. La preinscripció per a segon cicle d'educació infantil, educació primària, educació especial i educació secundària obligatòria ja està en marxa i es perllongarà fins al 17 de març. Les sol·licituds es poden fer arribar directament als centres o a l'Oficina Municipal d'Escolarització. S'oferten 2.475 places de P3, les mateixes que l'any passat, però distribuïdes de forma diferent. L'escola Maria Galí a Can Boada perd un grup i es queda amb una única classe, i President Salvans a Can Palet en guanya un, passant de 2 a 3. Des del nostre criteri, jo crec que hagués sigut segurament molt més prudent mantenir la mateixa oferta i en funció del procés de preinscripció de les famílies reconduir. De cara al curs 2016-2017, Pérez alerta d'un descens de la demanda de places escolars de P3 perquè hi ha registrada una caiguda important de la natalitat, més de 200 criatures menys. A la resta de Catalunya aquesta davallada ja es notarà aquest setembre. A primer d'ESO es dona la situació contrària. S'oferten 2.209 places, 1.140 a centres públics, 105 places més que el curs actual. Blanxart, Can Roca i Nicolau Copèrnic passen de 2 a 3 grups. Els instituts concertats oferten 1.069 places. El regidor alerta de la necessitat de construir nous equipaments escolars. L'escola Sala i Badrines, per la qual l'Ajuntament ha cedit 2.600 metres quadrats perquè pugui créixer en la seva ubicació provisional, i els instituts de Can Roca i les Aimerigues. La demanda de places a la secundària anirà en augment en els propers exercicis. Per tant, si la construcció d'un institut són 15-16 mesos, si no hi ha la partida pressupostària en el 2015, si ens n'anirien al pressupost del 2016, tenim un problema. O el Departament d'Ensenyament té un problema. Sobre les novetats anunciades per la consellera Irene Rigau, un informe mèdic per detectar necessitats específiques dels alumnes de 3 anys i la possibilitat que els nens prematurs puguin incorporar-se més endavant a P3. Segons el seu grau de maduresa, Pérez reconeix que té poca informació sobre els objectius de les mesures. Les llistes baremades de les sol·licituds es publicaran el 27 de març, la relació d'alumnat admès definitiu el 12 de maig i el període de matrícula serà del 8 al 12 de juny. I ara us hem de parlar d'una operació policial aquest dimarts al matí a la nostra ciutat. Un dispositiu dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil ha registrat un immoble del número 7 del carrer Marinel·lo Bosch, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial. L'actuació policial ha finalitzat amb la detenció d'un home dins d'una operació que es manté en secret de sumari. Tot i que la investigació continua oberta, des de Mossos d'Esquadra s'ha descartat qualsevol vinculació amb el terrorisme.
Després de les mobilitzacions dels últims dos mesos, s'ha arribat a un principi d'acord laboral entre els treballadors i la direcció del Consorci Sanitari. L'última proposta de la direcció preveu la recuperació de les 14 pagues i de les retribucions parcials per objectius, entre d'altres, millores assistencials i condicions laborals. El comitè d'empresa i la direcció del Consorci Sanitari de Terrassa arriben a un principi d'acord, després del suport en referèndum de més d'un 60% dels treballadors a favor d'un pacte d'empresa. L'última proposta de la direcció preveu la recuperació de les 14 pagues i de les retribucions parcials per objectius, entre d'altres millores assistencials i condicions laborals. Ara, comitè i empresa hauran de negociar la lletra petita. Mentre el comitè d'empresa accepta el resultat de la consulta en superar el 60% de la participació i el suport de l'acord, la direcció destaca que el pacte representa l'inici de la recuperació de la crisi. Que calia més d'un 60% de participació i que calia més d'un 60% d'alguna de les opcions, i en aquests casos consideràvem que el resultat de les consultes o del referèndum seria vinculant. En aquest cas ha estat així i, per tant, respecte absolut i, a partir d'ara, voluntat i exigència per mirar de que es plasmi de forma molt, molt precisa allò que vam exposar a les assemblees i de que s'apliqui amb tota la seva extensió. Tindrà una durada de 2 anys, 2015 i 2016, tal com el comitè d'empresa ens va demanar. I pensem que des del punt de vista del treballador s'ha de llegir com a l'inici d'un procés de recuperació de tota una sèrie de condicions de treball que en els últims 4-5 anys havien resultat molt afectades com a conseqüència de la crisi econòmica i de la minva de recursos i finançament de les entitats sanitàries públiques com la nostra. D'altra banda, des del punt de vista de l'empresa, s'ha de llegir com un pacte que ens ha de permetre continuar el procés cap al reequilibri econòmic de la nostra institució. Des del passat mes de gener, els treballadors del Consorci Sanitari s'havien mobilitzat perquè amb el mateix pressupost que l'any passat, la direcció volia aplicar, segons els treballadors, noves retallades salarials. Ara, i després d'intenses negociacions, direcció i treballadors s'han posat d'acord en una proposta conceptual, tal com la defineixen, que s'haurà de definir amb un redactat ajustat. Canviem de tema. El conseller de Territori de la Generalitat, Santi Vila, visitava aquest dilluns Sant Cugat i Sant Quirze amb motiu de la identificació de dos convois amb els noms de les dues poblacions vallesanes. Vila ha assegurat que el perllongament dels ferrocarrils a Terrassa entrarà en funcionament aquest estiu. Dos trens de la línia del Vallès de Ferrocarrils porten des d'aquest dilluns el nom de Sant Quirze i Sant Cugat. N'han descobert la identificació aquest matí el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, i les alcaldesses de les dues poblacions, destapant l'adhesiu representatiu de la silueta urbana de cada municipi. Els convois formen part de les 19 unitats de la sèrie 113 que la companyia ferroviària va adquirir el gener per modernitzar la flota. Amb els de Sant Quirze i Sant Cugat ja són 4 els nous trens amb nom, després dels de Terrassa i Barcelona. Bàsicament estem parlant de fiabilitat i de confort. Fixeu-vos que si agafeu aquestes unitats, doncs són molt més confortables, són molt més fiables, per tant les incidències són mínimes, i en el terreny del confort, doncs, com us dic, no parem d'incorporar aplicacions noves. Aquesta, doncs, vinculada a la possibilitat de càrrega, en serà una, que en poques setmanes serà operativa, i després hi ha moltes qüestions ergonòmiques que el ciutadà ni percep, però que milloren el confort del conductor i que milloren, de fet, el propi confort dels usuaris. La Generalitat ha invertit 151 milions d'euros en l'adquisició de les noves unitats de la flota formada per 46 vehicles. L'objectiu és ampliar la capacitat de transport, reduir les despeses de manteniment i absorbir la demanda prevista pels perllongaments de Sabadell el 2016 i de Terrassa aquest mateix any. Estem en període de proves i ara s'ha d'anar mirant, doncs, des del punt de vista dels sistemes de seguretat, l'operació ferroviària, si ja respon a tots els criteris i exigències que volíem. I per tant nosaltres, per no pressionar més del compte els calendaris, doncs hem dit que amb l'horitzó de l'estiu s'ha de posar en funcionament. Per tant, veurem si ha de ser el juny, si ha de ser el juliol, però en tot cas segur que aquesta és una obra, doncs, que ja podem donar pràcticament per enllestida i que per tant la posada en servei ja depèn només de que l'operador ferroviari ens digui que ho té tot a punt. Santi Vila també ha visitat les obres d'un pas inferior per a vianants al sud de l'estació de Volpelleres, a Sant Cugat del Vallès. A Sant Quirze, el conseller ha conegut la prova pilot d'un aparcament de bicicletes elèctriques per als treballadors dels polígons del municipi.
Aquest dilluns a la tarda, l'Ateneu Terrassenc ha acollit una conferència organitzada per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. La xerrada ha estat pronunciada pel doctor Juan Botella Corral, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. La conferència ha portat per títol 2015, any d'eleccions, any de canvis. Joan Botella és expert en política comparada i està especialitzat en partits polítics, eleccions, govern local i opinió pública. És autor d'obres com El sistema electoral, La ciutat democràtica o Democracy in Contemporary Spain, entre d'altres. Es dona la circumstància que Botella va agafar a inicis de 2012 el relleu com a degà de la Facultat de Ciències Polítiques de la UAP, el terrassenc Salvador Cardús. Donar a conèixer la llengua catalana, aquest és l'objectiu del projecte Xerrem, de converses de català per a persones que el volen aprendre. Estan organitzats per Veu Pròpia, entre d'altres entitats. Aquesta, Veu Pròpia, és una entitat que aplega persones que no han nascut aquí, però que defensen que tot nouvingut ha de conèixer la llengua catalana. Aquesta és una de les tantes i tantes sessions dels grups Xerrem, de converses en català per a persones que el volen aprendre. Hi ha persones relativament nouvingudes d'altres països, però la majoria són persones vingudes de la resta de l'estat espanyol fa molts anys. Per diversos motius, en el seu moment no el van aprendre, però ara molts ja no treballen per edat i amb els nets han vist oberta una segona oportunitat per aprendre la llengua pròpia de Catalunya. Els grups Xerrem són de 8 a 10 persones, acompanyades de dos voluntaris que es troben un cop per setmana durant una hora i mitja. No fan gramàtica, només conversa, i parlen de qualsevol tema d'actualitat, ja sigui cultura, natura, llibres o fins i tot política. Jo puc parlar el català, si m'agrada, m'entenc bé. Quan anar a l'Ajuntament, jo entenc bé el català, jo puc parlar català sense problema. Jo puc llegir, escriure i jo entenc molt bé. Havia anat a la normalització lingüística, però és clar, la gramàtica i coses d'aquestes no. I ara, pues, com que ja no treballo ni estic... Digo, ah, pues ahora es la ocasión. On treballava, tothom parlava en castellà i, és clar, no he tingut temps. I ara que es tiene la tu i tinc temps, pues vull aprendre. Els grups Xerrem els organitza la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Local a diverses ciutats de Catalunya i a Terrassa ho fa en col·laboració amb Veu Pròpia. Aquesta entitat, creada el 2005, agrupa persones que no han nascut aquí, però que defensen que tot nouvingut ha de conèixer la llengua catalana. Depèn de la llengua pròpia del país, t'obre moltes portes i tu et sents propi d'aquest país on hi arribes. Ho diem gent que hem tingut també els problemes de deixar la nostra terra, la nostra família, que hem vingut a Catalunya i hem après la llengua pròpia d'aquí. Aquesta iniciativa és una iniciativa molt bona. Hauria entre tots de potenciar aquesta iniciativa perquè la gent arriba i no sabe el català, és molt greu. Veu Pròpia convida els catalanoparlants que vulguin fer de voluntaris del projecte Xerrem que es posin en contacte amb l'entitat. Tots els participants del Xerrem que estan aprenent català coincideixen en una cosa. Insisteixen que no canviem el castellà quan veiem que algú té dificultats amb el català. L'Ajuntament vol evitar en tot moment el buit de poder que existeix actualment al Terrassa Futbol Club arran de l'empresonament del seu president i propietari, Xuma Peralta, i ja ha emplaçat a l'anterior president i propietari de la Societat Anònima, Jesús Fernández, a que aclareixi aquesta situació aquesta mateixa setmana. Per exemple, ahir al matí hi havia una reunió on un cop més ha sortit el nom de Jordi Cuesta com a futur comprador del Club Agarenc. L'Ajuntament exigeix que aquesta mateixa setmana es clarifiqui la situació de provisionalitat i de buit de poder que hi ha al Terrassa Futbol Club amb la detenció i posterior empresonament de Xuma Peralta. Aquest dilluns al matí els responsables d'esports s'han reunit amb Jesús Fernández, antic president i propietari de la Societat Anònima Esportiva. En declaracions a Canal Terrassa, el regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha assenyalat que els documents presentats per Fernández indiquen que el certificat de compra-venda Peralta no estava signat. I després dels últims esdeveniments, tot apunta a que la via de l'empresari navarrès està difícil si el propi Fernández no arriba a un acord amb l'equip de Peralta. El que està clar és que l'Ajuntament no signarà cap conveni d'ús de l'Olímpic per la temporada vinent si això no se soluciona.
L'antic president del Terrassa, sense voler-ho, podria ser de nou el propietari de la societat anònima i tornar a obrir negociacions amb d'altres grups empresarials interessats en el club. I qui està més ben posicionat és el rubinenc Jordi Cuesta. Fernández ha manifestat que vol parlar primer amb José Carrasquer, assessor de Peralta, per saber si hi ha un interès en pagar o no la plantilla abans de prendre una decisió. L'empresari agrenc, però, no ha amagat que Cuesta és la primera opció sobre la taula si arriben a un acord. L'altra part implicada, la de Jordi Cuesta, reconeix que hi ha aquest interès, però no a qualsevol preu. Cuesta condiciona les negociacions a una auditoria que deixi clar com estan els comptes del club. Segons la nova llei de societat, si hi ha més del 50% de deute sobre el patrimoni net, s'ha de liquidar la societat o produir-se una ampliació de capital. La societat que té els drets federatius del Terrassa es va constituir per 60.000 euros i, en canvi, hi ha un forat econòmic d'uns 200.000. Serà, doncs, una setmana clau en el futur del club agarenc. I parlem ara d'hoquei herba i de la Lliga de la Divisió d'Honor abans d'afrontar a partir de divendres vinent la Copa del Rei i de la Reina. L'Atlètic arribarà en forma a aquesta competició després de la contundent victòria d'aquest diumenge davant del Holaceta. També va guanyar la Gara mentre que el Club Deportiu Terrassa va perdre a Sant Sebastià. L'Atlètic arribarà a la Copa del Rei sense conèixer la derrota i consolidant-se en el segon lloc de la taula darrere del Polo, després de golejar aquest diumenge per 5-1 al Holaceta. Els de Roger Pallarols han estat molt superiors i al descans ja tenien encarrilada la victòria. Ignasi Guerrero, al primer minut, ja ha posat per davant els de Can Sales. En el segon període han arribat dos gols més. Un error defensiu del conjunt basc ha acabat amb el 2-0, obra d'Edu Roig. Marc Voltó, en el refús d'un penal córner, ha fet el tercer per als groc i negres. La superioritat de l'Atlètic ha continuat a la represa. Marc Sallés ha fet el 4-0 en un gran llançament de penal. José Basterra, també des d'aquest punt, ha fet el gol de l'honor per al Holaceta abans que Guerrero fes el definitiu 5-1 d'un fort xut. El que interessava avui era tenir intensitat, perquè al ser un rival doncs, de la part baixa de la classificació et corres el risc de relaxar-te, que això a vegades a nosaltres ens ha passat, i a una setmana de la Copa, evidentment, no ens podem relaxar, perquè a més els altres equips top tots tenien partits de màxima exigència, nosaltres ho hem plantejat així, la veritat és que estem contents perquè hem mantingut aquesta intensitat i bones sensacions, que ara es tracta de reafirmar-ho. El Club Egara també ha sumat la victòria, però amb moltes més dificultats després de guanyar a domicili al Taburiente per 1-2. El Club Deportiu Terrassa, tot i la seva derrota per 1-0 a Sant Sebastià, continua a dos punts de la salvació. I a la divisió d'honor femenina, cara i creu, el Club Egara va patir però va acabar derrotant el Tennis Santander. Amb aquest triomf, l'equip del Pla del Bonaire es manté a un punt dels llocs de play-off pel títol. Per la seva banda, l'Atlètic va perdre amb el San Pablo Valdeluz i continua a la zona perillosa de la classificació. El Club Egara ha hagut de patir més del compte per treure els dos punts davant del penúltim classificat, el Tennis de Santander, a qui ha superat per 3-1 el Pla del Bonaire. Un resultat que s'ha quedat curt pels mèrits realitzats per l'equip d'Adrián Loc. I això que Carola Salvatella ha posat per davant el seu equip als 6 minuts, en un penal córner assajat. L'Egara ha dominat a plaer, molt segur al darrere, però poc efectiu en atac. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. El segon temps ha començat com el primer, amb un gol matiner de les ratllades i també de penal. Aquest cop ha estat Laura Costa qui ha aprofitat el refús en curt de la portera per fer el 2-0. Álvarez, en acció personal, ha retallat distàncies pel tenis, però que ara la Salvatella s'ha encarregat de sentenciar la victòria per l'Egara amb un gran xut de revés. Bueno, tenemos nuestros momentos un poco en el partido hoy. No creo que jugamos un gran partido. Para el momento es que jugamos muy bien, hicimos cosas muy bien, tanto presionando y recuperando bolas y contraatacando. Hay momentos que es muy bien. Y en posesión hay momentos que realmente movimos la bola bien, cambiamos de carril muy bien y encontramos mucho espacio y creamos ocasiones de gol bien. Y hay otros momentos cuando perdemos un poquito la concentración y perdemos un poquito nuestra estructura. Pienso que en el tercer cuarto y principios de cuarto eran demasiado arriba-abajo y perdemos un poco nuestra parte defensiva. Pero en lo global, teniendo en cuenta el tiempo que llevamos juntos en esta segunda vuelta, que es poco, pues poco a poco vamos avanzando y sacamos los dos puntos, que es lo más importante también. L'Egara es manté en sisena posició, però a només un punt dels llocs de play-off. Per la seva banda, l'Atlètic ha perdut 2-0 amb el San Pablo Valdeluz i es manté a un punt de les places de descens. I ara us hem de parlar de la Lliga Nacional de Waterpolo. Res no canvia al capdavant de la divisió d'honor masculina. El Club Natació Terrassa es va imposar clarament el penúltim classificat, el Navarra, per 18-3. El conjunt de Dani Nart es manté sòlid a la primera posició.
El Club Natació Terrassa ha golejat amb contundència el penúltim equip de la classificació, el Navarra. El 18-3 final demostra la superioritat que en tot moment han imposat els homes de Dani Nart. Sergi Mora amb 5 dianes i Rubén de Lera amb 4 han estat els màxims anotadors del conjunt terrassenc. El Natació ja ha encarrilat el partit al primer quart gràcies a un parcial inapel·lable de 4-1. De Lera, als 35 segons, inaugurava l'electrònic de la piscina de l'àrea olímpica i ja avisava del festival golejador que vindria després. El segon quart encara ha estat més contundent, amb un Terrassa liderat aquest cop amb els gols de Mora, Gallego, Aguilar, Serra i Alcorcón. El 10-2 al descans convertia en un protràmit la segona meitat, que els locals encara han aprofitat per fer 8 gols més. El tècnic del Natació, Dani Nart, ha valorat la importància de seguir sent intens en aquests partits a priori més fàcils. Una de les coses que dèiem és que havíem de seguir creixent com aquí, perquè ara bueno, l'objectiu és intentar arribar primers de lliga regular però després tenir un bon creuament en els play-offs. No és gens fàcil aquest objectiu, exigeix que tothom estigui molt endollat, que tot l'equip, tot l'individu doncs, funcioni 100% i per això que és important que tots els partits que tinguem de competició els juguem a màxima intensitat des del principi fins al final. El Club Natació Terrassa segueix líder de la Divisió d'Honor amb un avantatge de 4 punts respecte al Barceloneta, que no ha fallat contra el Barcelona. I en categoria femenina, el derbi vallesà entre el Club Natació Terrassa i Club Natació Sabadell es va decantar com era previsible per a l'equip de Nani Guiu. L'actual campió d'Europa va guanyar còmodament a l'àrea olímpica. Per al Natació aquest no era un partit de la seva lliga, serà el del proper dissabte a Saragossa. No hi ha hagut color en el derbi vallesà de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. El Club Natació Terrassa s'enfrontava al Sabadell, actual campió d'Europa i equip que està plegat d'estrelles de talla mundial com Laura Ester, Ani Espar i Jennifer Pareja. El 5-19 que mostrava el marcador a l'acabar el partit és un indicatiu de quin és el nivell de les sabadellenques que compta els partits de Lliga com a entrenaments. Tot i així, les noies dirigides per Xavi Pérez han començat prou bé el primer quart. Gemma Gutés, que ha marcat 4 dels 5 gols al seu equip, ha aconseguit contrarrestar un matiner gol de Pili Peña. L'empat a 1 ha estat l'únic moment d'igualtat al marcador i les terrassenques fins i tot han aguantat 3 minuts sense encaixar cap gol. El talent de les visitants, comandades per una gran Espar, ha acabat decantant el primer quart cap a un 2-5. La resta de l'encontre ha estat un entrenament per a tots dos equips, el Sabadell pensant en el compromís europeu de dimecres i el Terrassa aprofitant una oportunitat per aprendre i per donar minuts a les més joves. Per primera vegada algunes d'elles agafant avui minuts, com era el cas de l'Aina, el segon partit de la Mireia en minuts, i satisfet perquè si volem créixer, necessitem totes les jugades a dins de l'equip i en minuts. El Club Natació Terrassa és 6è a la classificació. Dissabte que ve s'enfrontarà al Zaragoza, a la capital aragonesa. Els alumnes de 5è de primària de l'escola La Roda han participat en un tastet de jazz. L'activitat organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament forma part de les accions complementàries del 34è Festival de Jazz de Terrassa. Arriba en total a 1.230 alumnes de cicle superior de primària de 25 escoles. Des de les cançons dels esclaus a les darreres tendències, un recorregut per la història del jazz adaptat al llenguatge i als coneixements d'un alumne de cicle superior d'educació primària. Això és un tastet de jazz, una activitat organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament i que forma part de les accions complementàries del 34è Festival de Jazz de Terrassa. En aquesta ocasió arriba 1.230 alumnes de 25 escoles. Aquests són els 48 alumnes de 5 queda l'escola La Roda. El que fem és anar per totes les escoles i l'expliquem una miqueta. Clar, jo soc baterista des del meu punt de vista, la història del jazz mirat des del meu punt de vista. I bueno, els expliquem una mica tots els estils de música, l'evolució fins a la música d'avui en dia que ells escolten, no? I que vegin una mica que prové del jazz. Bueno, hacemos un ejemplo práctico tocando, ¿no? Un mini concierto con la historia del jazz. Desde los inicios, sí, el ragtime, jazz tradicional, después jazz más moderno, swing, latin jazz y demás estilos. Bueno, ara estem estudiant el jazz, els work songs, que són les cançons de treball, i bueno, els blues i tota, bueno, música dintre del jazz.
El taller pretén formar l'alumnat perquè participi com a públic en futures edicions del certamen. Doncs parlant de jazz, el festival continua en marxa tant pel que fa a concerts de pagament com els gratuïts a l'aire lliure. Aquest és precisament el cas del que es podia veure i escoltar aquest dissabte al migdia a la plaça Vella amb The Gramophone All-Star Big Band. L'actuació de la banda ha servit per presentar el seu nou treball discogràfic, Jazzmaica, el qual representa l'aposta més ambiciosa en la trajectòria d'una formació amb 6 anys de vida que representa un punt de trobada entre la música afroamericana dels 60 i els ritmes jamaicans. Amb imatges del concert de Gramophone All-Star Big Band a la plaça Vella, acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimarts. Moltes gràcies.